treballat, especialment els catalans, per formar part d'aquesta Europa i per ajudar a construir-la. Avui, fa 70 anys d'una declaració solemne, iniciava una nova etapa de relacions entre països per consolidar la pau i la prosperitat. L'acer i el carbó no havien de ser mai més recursos per a la guerra. També fa ja 18 anys que es va proclamar la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, recollint les declaracions anteriors i la nova Constitució. Avui, com cada any, dediquem un dia pensant, però estem profundament decebuts i inquiets. Hem vist com l'organització dels estats ha quedat per sobre de la dels pobles i nacions, que les institucions s'han burocratitzat en el joc mesquí d'interessos econòmics disfressats de polítics, i veiem com la justícia és lenta i tímida davant l'empenta cada vegada més incontrolada de noves formes de feixisme i de populisme amenaçador. Aquests darrers mesos, amb la pandèmia del Covid-19, constatem greus dificultats per aprofitar les experiències i oportunitats comunitàries. I no s'intueix que es preparin solucions prou senzilles ni prou genèriques pels afectats. Aquesta Europa no és la que imaginàvem ni la que celebrem avui, estels daurats sobre el Sant Pau. Però continuem fidels als valors que ens van fer créixer, que van alimentar l'esperança en aquells llacs foscos dels nostres pares i avis. Per tots aquests valors, avui tornem a demanar a Europa que aprofiti l'empenta creativa, positiva i solidària que és en el seu fonament. Que exerceixi aquestes voluntats i justos compartits per superar la fracassada política dels vells estats i que apliqui les eines de justícia de les quals disposen per garantir els drets dels homes. Recordem que a Europa avui hi ha presos i preses polítics, persones exiliades, persones represaliades i perseguides per les seves idees, creativitat cultural i corrupcions imperdonables. Especialment a l'estat espanyol, on la norma europea és rebutjada com la de les Nacions Unides quan va en contra de la seva idea d'estat. La mateixa idea que ha estat perjudicant tanta gent aquests darrers mesos pel seu autoritarisme, militarització i desconfiança en la ciència i en la democràcia. Des de la nostra responsabilitat personal i col·lectiva, com a catalans i europeus convençuts, exigim a Europa que ens escolti i exigim que utilitzi les seves institucions i els seus fonaments jurídics i polítics i que actuï en conseqüència. Només així celebrarem el Dia d'Europa com el Dia dels Drets i Llibertats que l'esclat de tantes generacions ens ha lligat i que volem exercir en plenitud. Només així podrem continuar treballant per la democràcia, pels drets dels pobles i de les llengües, per aconseguir una societat més equitativa, feminista, sostenible i pacífica, aquí i arreu. El present i el futur de 500 milions de persones és el mateix que compartim amb un represaliat, una refugiada, un pobre marginat o una presa política. Podríem ser qualsevol de nosaltres, europees i europeus. Cal solucionar aquesta solució amb les eines que ja tenim, per buscar-ne de noves, per tenir l'Europa que voldríem i la que volem. Escolta, Europa, la nostra veu, que vol celebrar un dia més, cada dia, l'espai de llibertat que construïm per a totes i tots. Visca Catalunya lliure!